Natàlia Sánchez. Bona tarda, consellera. Bona tarda, Dolors. Moltes gràcies per ser avui aquí en aquesta comissió. És evident, i vostè mateixa ho ha dit, és difícil també. És especial, és excepcional, és estrany, perquè després de 2 anys de legislatura vostès haurien d'haver estat aquí tot aquest temps i no hi han sigut. Per tant, també em sento una privilegiada per poder enraonar amb vostè, per poder compartir la veu. Vostè ho ha dit, vostè és una presa política, una presa de la causa general contra l'independentisme, i està doblement discriminada com a independentista, com a dona, de classe treballadora, en definitiva, una dona 3 voltes rebel. I com a dona avui també cal recordar, com ja ha dit, a totes les dones represaliades en aquesta causa general contra l'independentisme. I en definitiva, avui una sessió, un dia, una jornada marcada per totes les compareixences. Vostè és l'única dona, per tant sí que sento que també la representa avui aquí al Parlament de Catalunya a totes elles. Nosaltres avui no volem estar-nos en aquest context des d'una perspectiva feminista de denunciar les dinàmiques mediàtiques, les dinàmiques que estan atrevessades pel patriarcat i acostumen a invisibilitzar-les a totes les dones que han estat represaliades. I avui també volem posar de manifest, i faig referència també a la qüestió que colpidora i també commovedora del relat de les situacions que es viuen a les presons, no? Com també les detencions, les condicions de detenció i les condicions de presó per les dones també són desiguals i injustes cap a les dones. Angela Davis deia que les presons són pensades per trencar l'ésser humà, un espai que està pensat pel càstig, i de fet vostès estan a la presó per a ser castigats per el que van fer tots i totes, per complir una voluntat popular de votar. Unes presons que acostumen també, com molt bé sap, a ser un espai on els rics mai entren i els pobres mai en surten. Des d'una perspectiva feminista també m'agradaria fer un reconeixement a totes les dones que treballen i lluiten precisament per visibilitzar-les, no? Perquè cap dona quedi en l'oblit, per als vespres davant del Puig de les Basses, a Figueres, per tota aquesta xarxa anònima i a vegades també sovint invisible que et fa costat, que fa costat a la Carme, que fa costat a totes les dones exiliades i represaliades. Per tant, també avui fer un reconeixement i compartir-lo amb vostè. Un moviment popular, unes dones, un moviment popular que sovint que estan a l'alçada i que sovint, ja ho sap, les institucions no hem sabut estar a l'alçada d'aquest moviment popular. Dèiem, i vostè ho ha dit, que com a feminista també sabem que els drets no es regalen, no s'otorguen, sinó que es lluiten, es guanyen. I des d'aquesta perspectiva també constatar que la construcció republicana que vostè també ha posat sobre la taula, aquesta república catalana que anhelem, que lluitem, de fet ho fem en contraposició de tot un ordre polític de l'estat espanyol, del règim del 78, que bàsicament el que treballa és per garantir la preeminència dels interessos oligàrquics per sobre de la garantia dels drets socials. Entre la bossa o la vida, constatem que la bossa va guanyant i que sovint la vida no està al centre. Nosaltres per això compartim aquest objectiu d'una república catalana que ha de ser social o no serà, però també ho sap que nosaltres, i en aquest sentit volem enraonar i interpel·lar-la i preguntar-li, no? Vostè com a consellera de Treball, d'Afers Socials i Família, com ha posat sobre la taula, volem enraonar, com deia, compartir des de la discrepància segurament en com entenem aquesta república social, aquesta república on tots i totes hi han de tenir lloc, perquè nosaltres entenem evidentment i compartim també que no pot haver-hi un context de democràcia si s'empresona a governs o a càrrecs públics per permetre votar, però tampoc hi pot haver-hi democràcia ni república si el 20% més ric del país disposa de 5,2 cops més que el 20% més pobre, o si la gent que està a punt de ser desnonada salta perquè ja no li queden
més opcions. No hi ha democràcia ni no hi ha república possible en aquest context i nosaltres des de la CUP, i ho sap, discrepem sobre les polítiques públiques del seu govern perquè no entenem com, per exemple, i vostè ho coneix molt bé, com la xarxa de cures, la xarxa d'atenció, la xarxa que ha de sostenir totes les persones, tots els col·lectius més vulnerables, per exemple, puguin estar gestionats i en mans d'entitats privades. Nosaltres creiem que la sobirania i la vida i la dignitat de les persones hem de vetllar perquè siguin sagrades per entendre'ns i no podem entendre que hi hagi un benefici al darrere dels serveis públics. I en això també volem parlar quan parlem d'aquesta república, d'aquesta democràcia. I continuo, no? No entenem que no hi pot haver-hi democràcia si els catalans i les catalanes amb més recursos poden arribar a viure 12 anys més. Per tant, cal aprofundir molt més en com construïm aquesta república, en com realment les polítiques públiques i com enfortim el sector públic. I nosaltres considerem que a dia d'avui no estem en aquest punt i que cal avançar molt més. S'ha parlat molt sovint sobre com vam arribar a l'1 d'octubre, sobre les urnes, sobre les paperetes, però potser també en lògica de ho tornarem a fer, però ho tornarem a fer millor i aprendrem dels encerts i dels errors, potser caldria publicar molts més llibres i enraonar molt més sobre 2 anys de polítiques públiques que no van interpel·lar a unes majories més enllà d'independentistes i no independentistes. Cal aprofundir en aquest sentit i no passar res perquè ens ho diguem. I nosaltres considerem que en aquest sentit el govern actual i també el passat, i ho sap els antics companys de l'antic grup parlamentari, que segur que estaríem molt contents de poder-les saludar, ho van debatre sovint. Per tant, en aquest sentit, ens sumem a aquesta república feminista, aquesta república que posi la vida al centre, però considerem que cal anar molt més enllà i debatre sobre qüestions estructurals en les quals nosaltres no estem d'acord. Acabo. Vostè, com jo, és empordanesa i, per tant, a banda de 3 voltes rebel, acabo amb un breu fragment de les closes de Maria Àngels Anglada, que la consellera de Cultura, que ara no hi és, també coneix bé, que parla sobre la plana, que parla sobre aquest territori, aquell paisatge, ja acabo, que ens estimem tant. Diu, el somriure blavís del mar, ja un poc amagat, la ratlla dels aiguamoixos, les vorades d'àlbers i de freixes que clouen els prats aquesta claror d'avui sense calitja. Tot és amenaçat. El text parla de l'Empordà, però segur que a mi m'ha fet pensar que també parla d'aquest país que volem i que en el context social i nacional en què vivim tot està amenaçat i que per tant és imprescindible tenir cura i per tant reconèixer que avui tots i totes som aquí també perquè aquesta amenaça en cap dels sentits es faci realitat. Acabo, moltes gràcies per ser aquí.